tenim els nostres companys de segon a punt per fer-nos la llegenda de Sant Jordi. Esperem que estigueu molt atents, sabeu per què? Per poder-nos-ho passar molt i molt bé. Els fem un fort aplaudiment? Ens explica la llegenda que fa molts i molts anys va arribar a la vila de Montblanc un prat. Diuen que abans de l'esdeveniment tot estava en pau i tranquil·litat. Bon dia, majestats. Que voldríeu paret acabat de fer? Amb molt de gust. Els desitjo que us agradi. Deliciós. Es nota que està fet amb unes bones mans. Gràcies, majestats. Gràcies. Sempre a la disposició intentem fer millor per tothom. Gràcies. Bon dia, tinguis majestats. Ja tinc arreglades les seves boniques i delicades precioses sabatetes de princesa. Moltes gràcies, sabater. Han quedat d'allò més bé. Ha sigut un plaer. Bon dia, majestat. Fa calor avui. I tant, de tant com surt, em llisca la corona. Aneu en compte, doncs. No us faci mal al sol. Aviam que li passa
A mi ja no em queda més gallines ni ous ni pollastre. Tot s'ho ha menjat. Sabeu que jo parlaria amb ell i li diria a canvi que no se'l mengi, li portaríem nosaltres al menjar. Un dia alimentar-lo amb 2 verders, un altre dia amb 3 gallines i l'endemà amb un porc. Així podrem repartir tot el que tenim i tindrem temps perquè les nostres collites refacin i els animals puguin tornar a criar. Sembla una bona idea. Molt bé, tothom està d'acord amb aquesta proposta? Sí! Amb un petit detall. Qui anirà a la cova del drac? Tu i jo, home, tu i jo. Qui gosa interrompre en el meu descans? I què voleu? Fa estona que no em fico res al pam i tinc una gana enorme. I encara que amb vosaltres no tindria ni per començar. Miri, senyora, els centrals de la Vila de Montblanc han pensat de reunir que se'n mengi manlleu qualsevol cosa que posi manar a partir d'ara farem nosaltres el menjar. Això, així no tindrà que baixar al poble ni tindrà que travessar camps, boscos i es podrà quedar més estona que la nit a la seva cova. I com ho fareu? La meva gana és inversa. No em conformaré pas amb 4 tonteries. Digueu, quin serà el menú que rebré? Aviat, 2 verders, 5 pollos, no, millor 3 verders i un porc per evitar més colesterol. Ja saps. Res més? I galls, i gallines, i dotzenes d'ous, xais, verdureta, molta verdureta. Això ja em comença a agradar més. T'ho trobaré cada dia a l'entrada del meu cau? Sí, servei al domicili i gratuït. I com el Carrefour, que et posem calent. Va, tracta-me. Queda convocada a la plaça del poble una reunió per decidir altre cop com alimentar el drac. Setmana que tothom que vingui pot fer alguna solució pensada, però no en fem ja. Si no estiguem aquí 3 hores i no faran res. Vilatans i vilatanes, ja sóc aquí. Perdó, això ja ho va dir un altre. Com ja sabeu, ja no ens queden ni animals ni verdures. Tots els camps i granges estan buits, ben buits. Ja no sabem què portar-li a Déu. I si ben aviat no
I ves aquí que va arribar el tros de la princesa, al igual que la resta de la gent, que ja havia patit la pèrdua d'algun fills, els reis es van quedar molt afligits. Ai, pobra filla meva, quina desgràcia. Deixa que baixi jo a la cova dels gags i ens devori a mi. Mare, pare, hem arribat a un acord amb tots els habitants de Montana. Però ara no podem trencar perquè m'hagi tocat. Tens raó, però això no ho havia de fer així. Aquest tracte s'ha menjat massa canalla. Hauríem de poder fer alguna cosa. Alguns d'aquests nens i nenes eren amics meus, que ara s'ho cuiden molt i d'enfrontar-me amb serveix per res aquesta cosa que portes? Per lluitar i guanyar-vos. Així a veure, doncs. Doncs ara estem tova, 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 nyam. Aquell innocent cavaller va ser cruspit en un tres i no res. I vet aquell dia no van parar d'arribar cavallers, cavallers i més cavallers.
I tant, Creu, dura. Doncs ara el vent tova, nyam. Per què sona tan fort? I si em seguiu, veureu què n'he fet d'aquella nit. Anem i tot. Tothom va acompanyar aquell cavaller fins l'entrada de la cova. Ningú no es volia perdre cap detall de com havia anat tot. Van amudir fins que... Visca, visca, el drac és mort! Més deliciosi! Visca, visca!
no puede caminar. I amb aquestes paraules de Sant Jordi i els crits d'alegria de l'Elien, el barri Gaboller s'acomiada de Montblanc i compten que des d'aquell dia, cada 23 d'abril, tots els habitants de Montblanc anaven al Roser i oferien una rosa a la seva estimada. Xip-xip molt fort per agrair-vos aquesta obra tan divertida. Som-hi tots!